ara mateix inaugurem 2 llibreries més, la de Bacus Vic i la de Bacus Lleida. Volem que sigui una llibreria on els socis i sòcies i la gent de Lleida i de tota la comarca vingui a passejar entre els llibres, a deixar-se endur per les emocions, les històries, els somnis que s'amaguen entre les nostres prestatgeries. Volem ser un agent cultural actiu, referents culturals al servei de particulars, de socis, de clients, però també, sobretot, de les escoles, de les biblioteques, de les institucions, de les entitats socials i del teixit cultural i social de la ciutat i comarca. Però sí que pensem que les ciutats són més riques quan més llibreries siguin i volem que es vegin com una llibreria més del poble de la ciutat. Amb el que ara és aquest espai tan fantàstic i tan maco, obert a la cultura i obert a Lleida i a tots els lleidatans i lleidatanes. Que se'ns defineixi com una ciutat que fem moltes coses relacionades amb la cultura, des de la cultura popular i tradicional, avui aquí. L'aposta per ser referents en llibres i cultura es percep avui amb més força que mai, amb aquesta triple inauguració de les 3 llibreries. Jo crec que avui és d'aquests dies que sents orgull de pertànyer a un projecte col·lectiu. És una empresa que és propietat dels seus socis com a cooperativa, però és que té 1 milió de socis. Jo crec que poques experiències al món hi ha com la de Bacus. Hi va haver moltes persones en aquest país que van ser capaces de significar-se al servei de la comunitat. Tots aquests elements, que a vegades són intangibles, fan que la ciutat sigui una ciutat cultural molt potent. Em trobo que l'elecció que heu fet ha estat perfecta. Perquè el llibre és aquesta mena de catifa màgica que ens porta a disfrutar, però el llibre també com aventura, com viatge, com, si convé, fugida, descobriment.